En el 726 dia de pandèmia coincideix al calendari amb el Dia Internacional de la Dona Treballadora i arran d'aquesta data cívica permeteu-me que llanci alguna pedra contra el nostre propi terrat perquè hem trigat massa temps a utilitzar el neologisme màtria en substitució o reconstrucció del terme pàtria. Hem trigat massa a adonar-nos de la necessitat de feminització d'aquest concepte que ens ha entretingut massa temps i que ha arrelat a les nostres ments com a la idea de... el concepte pàtria, com la idea de rectitud, d'ordre, de legalitat, quan no és així. La pàtria ha tingut per a molts de nosaltres un sentit absolutament masclista. La màtria ens proposa un espai més acollidor, més humà, més dialogant. Doncs això, cal tenir o cal tendir cap a la màtria i deixar-nos de salvar pàtries.